el risc de rebrot al Ripollès baixa dels 500 punts durant la darrera setmana de febrer fins als 144 a la primera de març. Tot i que la comarca continua en números vermells, són dades molt més baixes que les registrades a finals del 2020. A més, l'RT està per sota de l'1. A l'Hospital de Can de Bànol hi ha 6 pacients ingressats, 7 a sociosanitari, a causa de la Covid-19. Ja no hi ha cap professional sanitari positiu. Tanmateix, des del centre consideren que la situació de la pandèmia continua sent complicada. Ara el focus se centra en la vall de Camprodon. Estem en una situació bastant inestable. El focus de situació més preocupant està a la vall de Camprodon. I ara estem veient més casos d'aquesta vall que no de la resta de la comarca del Ripollès. O sigui, ens preocupa la vall de Camprodon en aquests moments. Tenim força casos i sobretot ingressats. En aquests moments tenim 6 casos d'ingressos i hi ha casos de la vall de Camprodon. A més, es considera que un relaxament de la mobilitat durant Setmana Santa seria negatiu, tal com va passar pel pont de la Puríssima i el Nadal. Mentre no tinguem la gent vacunada, jo crec que s'han de fer les mesures de sempre. Mascareta, rentar-nos les mans, distància, ventilació i moure'ns poc. Si la gent es mou, tornarem una altra vegada a rebre. Al Ripollès hi ha 2.154 vacunats de la primera dosi i 884 de la segona. Tanmateix, des del Centre Sanitari Comarcal, creuen que el procés de vacunació contra la Covid és lent. Estem arribant tard a la vacunació, ja et dic, fins a finals de... Jo crec que fins a final de setembre no tindrem prou vacunació de la població per garantir una immunitat de grup. Des de l'inici de la pandèmia, ara farà gairebé un any, s'han diagnosticat 2.180 casos positius per coronavirus al Ripollès.